Ei, hola, bon dia. Avui estic content. Home, és que avui toca. Després de tant de temps, l'Armin pensa un pla, funciona. T'ho juro que jo ja veia venir un altre massacre. És que amb el que ens tenen acostumats... No, però funciona. Bueno, funciona. La Sasha la caga, però tot i així... se n'han sortit. Vull dir que... Molt bé, tu. Me n'alegro per ells, saps? Tanta desgràcia, una mica d'alegria, ja els hi deu anar bé. A més, després d'uns quants episodis sense veure'l, veiem l'Eren, que confirmem que era el tità bo. Ara, no se sap com, vull dir, d'on ha sortit aquest tità, com ha sortit de la panxa del tità que se l'havia menjat, això encara no ho sabem. I tampoc sabem per què torna a tenir el braç i la cama, saps? Vull dir, aquí hi ha un misteri, També et diré que no ha obert els ulls, saps? Vull dir, m'imagino que està viu, però no sé, la Mikasa també ha plorat quan ha escoltat el seu cor, aviam si bategava. I ens ho han deixat així una mica a l'aire, jo crec que per donar emoció, i el següent episodi ja el veurem despert. Perquè, clar, tot sigui dit, el tità aquest és molt més fort que la resta. Amb l'aspecte ja ho veus. Aquest ha anat al gym. No sé com s'ho ha fet, però ha anat al gym. En Gen, o no sé com es diu, no sé com es pronuncia, però vull dir aquesta persona, l'he ignorat fins ara perquè em semblava que ni es mereixia que em parlés. I... sembla que ens portarà problemes, No sé. Per tant, en aquest episodi felicitem l'Eren per tota la feina que ha fet inconscient, jo crec, i també crec que hauríem de felicitar el seu pare. I a més l'Armin per la seva idea i que se sentia molt miserable i ara espero que s'hagi animat una mica. I res, ens veiem al següent episodi, aviam si l'alegria dura una mica.